La setmana vinent acaba un curs de fotografia a la Casa Gran que es va iniciar amb un objectiu ben clar, fer una guia fototurística de Gavà per mostrar els monuments, els equipaments i els indrets més característics de la ciutat. Ahir vam estar a la penúltima sessió d'aquest curs i vam poder veure que el projecte està gairebé acabat, a falta només dels últims retocs i de seleccionar les darreres fotografies que formaran la guia. Fem una ullada al més destacat de Gavà des del punt de vista d'aquests alumnes del curs. Estuvimos hablando de si cogíamos, por ejemplo, las fiestas, todas las fiestas les poníamos un colorcito que fuese similar. Todo lo que fuese un poquito más cultural, todo con el mismo color. Lo que fuese un poco más histórico, con el mismo color. Más de planos. Escollir com marcar els jocs d'interès sobre un plànol de situació és una de les decisions que encara han de prendre les participants a aquest taller de fotografia. Porten 3 mesos elaborant amb les seves pròpies fotos una guia fototurística de Gavà. Els últims dies se'ls dediquen a fer la selecció final de les instantànies, a com distribuir-les damunt la pàgina i a com encaixar els textos. Per exemple, aquí les fotos del castell de l'Emprunyà, fàcilment tindrem 150 fotos, de les quals vam treure 20 que eren bones. I ara d'aquestes 20 bones has d'escollir-ne 3. I és complicat no només per als alumnes o per a mi, sinó per a tothom. La selecció de la fotografia sempre és molt complicada. La selecció és difícil perquè, a més, les alumnes s'han dedicat bastants dies a fer les fotografies i s'han implicat molt en el projecte, sempre comptant amb l'ajuda del professor que les acompanyava en les seves sortides. Al final, sempre hi ha alguna foto de la que se senten més orgulloses. Les que millor m'han quedat potser les de l'Espai Maragall o alguna de l'Església, també de Sant Pere. Home, van estar molt bé les del Parc Arqueològic, potser perquè era una part menys vista per nosaltres, vam tenir l'oportunitat d'entrar, ens van obrir les portes, ens van acompanyar i aquestes potser són menys vistes i una mica més especials. Durant 3 mesos, aquestes alumnes s'han après a fer un projecte fotogràfic des del principi fins al final, a valorar fotografies des de diferents perspectives, a retocar-les per millorar-ne la llum o el color i, en definitiva, a treure el màxim profit d'allò que tenien davant. Ara encara resta saber en quin format podrà gaudir el públic les seves instantànies. No hi ha cap millor lloc on pugui estar aquesta guia que en paper. O sigui, jo crec que el lloc de les fotografies és el paper. Però com a mínim, on volem i on estarà segur, serà de forma digital, serà com a un projecte, com una cosa acabada. I entre les decisions d'última hora encara hi ha una molt important, posar títol a la guia. Abans que marxéssim jugaven amb el títol provisional de Una mirada a Gavà. D'aquí a poc temps podrem comprovar, ja sigui en paper o per internet, si la primera idea va ser finalment l'escollida.